Torna el Festival Cruïlla d'O Terra Alta, que enguany tindrà lloc els dies 20 i 21 d'abril al Camp de Futbol Municipal de Batea. Una edició que té com a cap de cartell el grup Oques Grasses, que presentarà per primer cop el seu nou disc. Juntament amb el grup d'Osona també hi haurà l'actuació de Gertrudis, que en aquest cas celebra els 20 anys del seu debut. Diumenge serà el torn de Figaflaues i el Poni Menut per als més petits de casa. I com a gran reclam tenim Oques Grasses, una banda que tot just iniciarà una nova gira aquesta primavera i el primer lloc on la iniciarà serà a Batea, a la Terra Alta. Tot just una setmana abans de fer el concert a Batea haurà publicat el seu nou disc, per tant serà una gran novetat i estem segurs que el públic estarà molt expectant i també els mitjans de comunicació. Durant tot el cap de setmana hi tornarà a ser present el Village, que acollirà totes les propostes gastronòmiques quilòmetre zero i serà l'espai on descansar i descobrir els cellers de la comarca, un espai que comptarà amb DJ Trapella. Hi haurà dues zones amb aquest espai. Per una banda hi haurà un espai Village, on la gent podrà gaudir de la millor gastronomia de quilòmetre zero de la zona. I per altra banda, sobretot, els vins d'aquesta comarca i els magnífics cellers que teniu. Jo crec que ens ajudarà a el que és la Terra Alta a fixar gent en consumir el nostre vi. I bueno, aquesta és la idea, la promoció del vi de la Terra Alta, d'aquests grans cellers que tenim, vull dir, petits i més grans, i més antics i més nous, però vull dir, aquesta és el que perseguim. Des del Departament d'Empresa i Treball s'ha posat tota la voluntat en posar en valor aquells atractius que tenim, no? I que si els complementem, en aquest cas en cultura i en música, pues encara els fem molt més atractius, no? I fem que s'acosti la gent al nostre territori. Pel que fa a les entrades, ja estan a la venda a la pàgina web dels Concerts Cruïlla. El festival s'enmarca dintre la celebració de la primavera de la DO Terra Alta, just 10 dies d'activitats relacionades amb el vi DO Terra Alta, l'enoturisme, la cultura i el patrimoni de la comarca.